No s'havia de pagar entrada, però s'havia d'haver retirat una invitació prèviament, i més de 400 persones ho van fer. Va ser una gala especial, farcida d'un tastet d'alguns dels espectacles de la nova temporada del Cursal. L'objectiu era que el públic pogués conèixer i aprofundir en la nova programació, amb la participació d'alguns dels artistes que la propera tardor oferiran els seus espectacles dins la programació del Cursal, com és el cas de Guillem Roma, Anaïs Vila, Fil Ferro o Jaume Arnella, que vindrà amb Bela Xau, o l'actor Jordi Martínez. És un espectacle de pallassos, pallassos clàssics, un espectacle per adults, els nens venen i s'ho passen bé, però és un espectacle per adults, o sigui, contràriament a el que molta gent pensa, perquè el món dels pallassos no està molt clar, la gent no sempre té problemes amb els pallassos i tot això, i és un espectacle d'uns pallassos molt canalles, on la gent s'ho passa molt i molt bé. Jo aprofito per dir-vos a vosaltres, aprofito de que vingueu a veure l'espectacle, perquè us prometo, us dono les meves garanties de que disfrutareu com no us podeu imaginar. Fins ara la presentació es feia en petit format a la sala petita del Cursal. Enguany, però, s'ha estrenat aquest nou format. Portàvem 2 anys fent-ho a la sala petita, més en petit format i potser també sense comunicar-ho molt a molta gent de que ho fèiem, i aquest any ens ha semblat que és interessant realment que la gent ho vegi, i com més gent ho pugui veure millor. Per tant, també a l'hora de comunicar-ho hem fet arribar a tota la gent que tenim de la base de dades, a tots els nostres usuaris, i per tant la resposta també ha sigut molt bona i evidentment ens ha fet, s'ha vist que era necessari tenir la sala gran, que si no la sala petita haguéssim deixat molta gent fora. A l'acte de presentació es van intercalar les descripcions dels espectacles de teatre, la música amplificada i música clàssica, amb les intervencions musicals. Lídia de la Cruz, membre del Galliner, va presentar el teatre. Ovidi Covacho, a través d'un vídeo, la programació de música clàssica i òpera. I Josep Maria Oliva, coordinador del Club de la Cançó, es va encarregar de fer les explicacions de música pop-folk amplificada. Aquesta assistència al que només era la presentació de la temporada ja demostra les ganes que tenen els aficionats al Cursal de veure bona música o bon teatre.